L'Ajuntament de Molins de Rei ha presentat aquesta setmana la tercera disposició de romanent de tresoreria, que aquest 2021 ascendeix a 1.082.000 euros. El consistori podrà disposar lliurement d'aquests diners per destinar-los en els àmbits que cregui més convenients. Les administracions locals poden fer ús dels seus romanents gràcies a la suspensió de despesa que va tenir lloc el passat 2020 amb motiu de la Covid i que s'allargarà fins al proper 2021. Des de l'octubre de l'any passat i com a mesura extraordinària per la pandèmia, es van suspendre les regles fiscals en les entitats locals. Aquest fet permet als ajuntaments reclamar els diners del romanent de tresoreria que no han fet servir sense la supervisió del govern central, encara que es mantenen certes mesures de seguiment. Les administracions municipals i, per tant, els ajuntaments, fins ara no podríem disposar del nostre excedent, és a dir, el nostre romanent, el nostre superàvit, el que volíem. Amb la suspensió de la regla de despesa podem disposar d'aquests diners d'una manera lliure i, per tant, podem destinar aquests diners a l'ús que nosaltres decidim. Això ens porta que no estiguem tutelats per l'administració central, sinó que el propi Ajuntament pugui decidir lliurement què fem amb els nostres diners, perquè el que ens interessa és que els diners aterrin als molinencs i les molinenques. En el cas de Molins de Rei, aquests diners es destinaran en diversos àmbits, a grans trets per donar resposta als efectes de la Covid a la vila. 135.000 euros aniran destinats a serveis socials, en una partida d'ajuts d'emergència social. També es veuran incrementats els recursos en la partida d'habitatge, concretament en 32.000 euros, destinats al reforç de l'Oficina Municipal d'Habitatge. D'aquesta manera, l'ens municipal podrà incorporar un administratiu i un tècnic. Finalment, el pla comptarà amb una partida de 220.000 euros per fer front a diversos projectes sostenibles, com la col·locació de plaques fotovoltaiques a edificis municipals, el canvi d'il·luminació a LED per reduir el consum energètic o potenciar els carrils bicicleta.